La comarca del Matarranya va entregar en el marc de la Fira dels Recursos Naturals de Ràfels los premis d'una nova edició del concurs de fotografia. Este certamen té com a objectiu copsar la bellesa i posar en valor el patrimoni natural i cultural del territori. Es pugui trobar aquestes noves mirades al territori o aquests detalls que moltes vegades passen desapercebuts a la nostra mirada i que passen per davant d'ells quasi tots els dies. Entonces ens trobam en fotografies fetes d'una perspectiva diferent o que ens descobreixen o ens redescobreixen parts del territori que no teníem molt vistes. També tenim, la veritat, que tenim una sort de tenir un territori en una varietat tant de flora, fauna, paisatge, arquitectura o oficis i tradicions molt espectacular que donen molt joc per a poder participar en aquest concurs. L'església de Ràfels va acollir l'entrega de premis en les diferents categories. A entorn i paisatge, el primer premi va recaure en Subida a l'Ermita, d'Alberto Dolz, mentre que en la categoria de fauna va guanyar Volando Boy, de David Vilas. La imatge titulada La pastora de la vall, d'Aica García, es va endur el premi a oficis i tradicions. La categoria especial, que enguany va estar dedicada a l'aigua, va premiar El Salto, una imatge del salt del riu Tastavins a la Portellada, obra d'Antonio Cases, i entre els guanyadors d'enguany hi ha també el reconegut fotògraf ebrenc Vicent Pellicer, que es va endur el Premi d'Arquitectura Popular per La veu de les pedres, una treballada fotografia nocturna. Llavors es tracta de veure que hi haurà un cel oportú per a la imatge i ja està, no? I després també has de saber que, òbviament, que l'element principal, en aquest cas el Corral del Quinto, que estigui encaradet a la polar, no? Perquè si no, la circumpolar no la faràs. En l'acte es van poder veure exposades totes les imatges presentades en una recopilació que mostra el patrimoni dels pobles del Matarranya i el seu entorn natural. Seguint la línia d'edicions anteriors, aquestes fotografies s'integraran en una exposició itinerant que recorrerà els municipis de la comarca.